Manel. Hola, artista. Trucaves, oi? Sí, senyor. Va, un segon. Entre profes, converses amb docents. 3w.applejux.org. Hola, benvinguts a Entre Profes, converses amb docents, un podcast en català en el que professionals d'educació de Catalunya intercanviem serveis, experiències, eines, qualsevol cosa que ens ajudi a millorar una miqueta el nostre dia a dia i amb la il·lusió de millorar el futur dels nostres alumnes. Avui dedicarem el capítol a parlar d'educació física i per a fer-ho tenim aquí amb nosaltres en Manel Ortiz des de Sant Pol. Benvingut, Manel. Hola, Cristian, què tal? Com anem? Molt bé, molt bé. Aquí esperant a veure què em preguntes i quina xerrada traiem. Escolta'm, en queda alguna cosa encara d'allò de fer vamos, chavales, a l'hora del patio, vamos a hacer gimnasia, partidillo de futbol... Home, jo espero que no. De fa uns anys que vam sortir els especialistes, no?, amb educació física... Això és una especialitat que es va treure doncs, una mica doncs, per revertir això que deies tu, no? Per intentar doncs, que gent que amb tota la bona voluntat feia el possible doncs, per fer educació física o fer gimnàstica com es deia en aquell moment, doncs, home, doncs, posar gent especialista que havia estudiat això doncs, per millorar doncs, tots aquests conceptes, tots els continguts, totes les activitats. És a dir, del que nosaltres, dels mestres d'abans que ens queda doncs, això, eh, no? Chicos, salid al patio y jugad, las chicas esto, las chicos lo otro. Hem de pensar el següent, que era gent que no estudiava per això. Si no, normalment era o el psicòleg que li sobraven hores que li posaven a fer educació física, o aquell doncs, que ja no tenia més hores de castellà, doncs aquelles hores també li posaven, i era gent que li sobrava aquestes hores, que fins i tot els hi molestava. No? Llavors feien el que podien, o fins i tot feien el que, bueno, era un moment doncs, per prendre el solet o per passar l'estona. Perquè un dels tòpics, no, que ara... A veure, no sé si és tòpic o no és tòpic, eh? Entre els mestres, diem moltes vegades que la societat cada vegada ens demana que ens fem responsables de més coses, no? També ens hem d'encarregar de parlar d'educació sexual, que ens hem de parlar d'educació viària... I tu creus que en el camp de l'educació física això ha arribat d'alguna manera? Com per exemple, no sé, parlar sobre els hàbits de la higiene o de l'alimentació. Perquè, clar, l'educació física, a mi ara em ve el cap allò, no? El ment sana incorpore sano, no? Que és tota una unitat. Sí, eh? Amb això tens raó, no? És a dir, a les escoles hem arribat en un moment doncs, que tenim una sèrie que ens han posat una sèrie d'obligacions, no?, que potser abans no ens pertocaven, no? I llavors l'educació física, parlant només amb estrictament amb educació física, sí que tots aquests hàbits d'higiene, hàbits de salut, tots aquests, jo intrínsecament ja penso doncs, que hi entren, no? Vull dir, ja no és una cosa que ens vingui de nou, sinó si fas aquesta matèria saps que tots aquests objectius que vols tenir de salut, d'higiene, tot plegat, doncs ja hi entren. Jo el que veig que hi ha entrat i que la societat doncs, està donant una responsabilitat en els mestres d'educació física és bàsicament amb la competició, no? És a dir, jo el que em trobo és que sóc, a part de mestre, evidentment, de mestre d'educació física, sóc educador d'allò que a vegades deseduquen certs clubs esportius. Ui, ara estàs entrant en un tema ja perillós, eh? Jo diria... Sí, no? És a dir, d'allò que l'esport, d'allò que l'activitat física, d'allò que l'educació física, la societat ens porta i que a l'escola hem d'intentar millorar, sobretot és això, no? És a dir, el sentit i entendre la competició. I llavors jo em trobo doncs, que és això, no? Doncs, que amb una sèrie de nens molt esportistes, que tenen moltes habilitats, que tenen moltes aptituds, en comptes de la meva gran feina doncs, ensenyar una sèrie d'habilitats i aptituds físiques, no deixen de ser, llavors jo passo a ensenyar-los una sèrie d'habilitats i aptituds doncs, de socials, no? D'entendre doncs, que l'esport és també en l'àmbit social doncs, també és una part important i que doncs, bé, doncs, que s'ha de saber perdre, s'ha de saber guanyar i que això doncs,
a vegades arribo a parlar amb ells perquè entenguin l'esport, però que a vegades doncs, ho puguin fer entendre a casa, ja no només per ells, sinó ho puguin fer entendre a casa, i a vegades fins i tot doncs, que també ho facin entendre doncs, a entrenadors. Cosa molt difícil, però cosa que també mica en mica doncs, es va millorant. Perquè tu què creus que ofereix l'esport a l'escola que no pot oferir, o si és que hi ha alguna cosa que no pugui oferir, o que s'ofereix d'una manera, diguem-ne, particular en un club esportiu o en un esport federat? Tu creus que hi ha alguna cosa que el diferencia? Home, al club esportiu hi ha la competició. Hem de diferenciar doncs, els nivells d'exigència, no? És a dir, jo a l'escola el que intento és ensenyar un mínim d'aptituds de molts esports i de moltes activitats físiques a la majoria d'alumnes, no? A tots aquells doncs, que doncs, en els que els hi puc arribar. En canvi, un club esportiu, a veure, té uns objectius. L'objectiu del club esportiu normalment és guanyar. Llavors, aquesta funció social doncs, que jo puc oferir als alumnes que perquè puguin entendre, perquè puguin gaudir de l'esport, és a dir, jo, la meva màxima, de sempre he pensat, és que els alumnes han de gaudir de l'esport. Llavors, en un club esportiu, el gaudir, el disfrutar de l'esport, també hi és, no? Però sense el guanyar no s'entén. A mi el guanyar o perdre, jo els he de fer entendre que guanyant o perdent s'ho poden passar bé, s'ho poden passar bé igual. Que tu vulguis guanyar, que no t'agradi guanyar, jo ho entenc. Perdó, que no t'agradi perdre, jo ho entenc. El que jo et vull ensenyar és que si perds no passa res. És a dir, acceptar la derrota i al revés, i acceptar doncs, que guanyes i que si guanyes has de ser feliç, pots estar content, però escolta, esquí d'aquí ja està. Clar, un club esportiu és diferent. Un club esportiu hi ha uns resultats, hi ha unes classificacions cada setmana i llavors, clar, vull dir, això et marca doncs, uns nivells d'exigència, uns nivells d'entrenaments doncs, que els entrenadors han d'exigir d'una manera doncs, que jo doncs, a les escoles doncs, penso doncs, que no hi és, i no hi és ni ha de ser. Uh-huh. Llavors et pots trobar amb coses com, per exemple, amb alumnes que tenen una perspectiva en un esport concret doncs, destacada, però que a l'escola sembla que aquesta habilitat esportiva concreta no queda representada en la nota, en l'avaluació que tu li puguis donar. Pot ser que passi això? M'explico? Sí. No, aquestes coses passen, eh? Perquè a veure, a vegades és voler fer entendre a partir de l'educació física, a partir del que treballem a l'escola, doncs allò doncs, que amb el nen sobresurt o aquelles carències que el nen pot tenir, no? I clar, hi pot haver-hi un perquè ens entenguis, pot haver-hi un alumne doncs, que pot ser boníssim en futbol, però és que pot tenir unes habilitats molt específiques en futbol, molt bones, però clar, arriba a tenir unes carències amb una sèrie d'habilitats, amb altres habilitats motrius, però a més també amb habilitats socials dintre l'esport, doncs que això els hi pots afectar doncs, en els pares. És a dir, un nen pot ser boníssim amb un esport, però a l'hora de les notes, potser veient doncs, aquestes carències que té, doncs li transmeten amb una nota baixa. Llavors, clar, això a vegades ho has d'explicar, no? Els pares, clar, com pot ser que uns pares doncs, veient doncs, que cada dissabte doncs, el nen fa un partidàs, el nen o la nena, doncs fa aquella activitat esportiva, fa un partidàs espectacular que en els entrenos és més bo, és molt bo, i llavors a l'hora de l'educació física resulta que els arriba una nota com justeta, no? I llavors la meva funció és d'explicar-los, no? Escolta'm, té unes habilitats molt específiques per aquest esport doncs, que el fa que sobresurti, però és que l'esport, l'activitat física, no és només aquelles habilitats concretes físiques, sinó que comporta doncs, altres habilitats, altres aspectes, habilitats socials, el respecte pels companys, i tot plegat doncs, que fa doncs, que en conjunt doncs, la nota pugui baixar. Clar, l'educació física no només és habilitat social, habilitat física, és l'habilitat física més l'habilitat social en saber perdre, en saber guanyar, en ser bon company, en tenir un bon sentit tàctic, en no només voler-te lluir tu, sinó doncs, voler formar part d'un equip, ser una part activa de l'equip. Llavors, clar, tot això s'ha d'entendre. I tot això és el que jo intento doncs, ensenyar doncs, a les meves hores d'educació física. Mm-hmm. És a dir, quasi, quasi, a l'educació física hi és,
jo diria com a fil conductor, no? Perquè és del que realment es tracten les, aquestes hores, però jo ho veig més aviat com una mena de formació pràcticament en valors, no? Clar, de fet, a l'escola sempre ho diem, no? El que formem nosaltres és, atendim cap i el que volem és la formació integral de l'alumne, no? Llavors, bueno, doncs l'educació física forma part d'aquesta formació integral de l'alumne, i clar, jo no, el que no puc pretendre, doncs, és perquè aquell nen, doncs, resulta que corri els 50 metres amb 9 segons, home, doncs per això la meva nota ja és una nota boníssima, no? Evidentment, si té aquestes habilitats, i les habilitats les he de comptar, perquè per això és una matèria i les he de comptar, aquestes habilitats, però hi ha, doncs, un conjunt de coses a l'entorn de totes aquestes habilitats a l'educació física, doncs, que també s'han de comptar. Un jugador de vòlei, un jugador de futbol, un atleta, pot ser molt bo, però si és mal company, probablement plegarà aviat, o el faran plegar, o el faran fora del club, i això és una llàstima. Per entendre, doncs, que per ser un bon, fins i tot un bon esportista, també s'ha de ser bona persona, i que les bones persones, doncs, també, si són bones esportistes, poden arribar més lluny, doncs aquesta és una de les feines meves, fer entendre als alumnes, i fins i tot a vegades fer entendre, doncs, a les famílies. Mm-hmm. I tant que sí, és feina de tots, eh? Hi ha la frase aquella de que l'educació d'un nen no depèn d'algú, sinó que és part de la tribu, no? És tota la tribu n'és responsable. Exacte, exacte. Una altra cosa, mira, aquest programa sempre fa molta referència a la tecnologia. Jo t'he vist més d'una vegada, bueno, no, abans no ho he dit, però aprofito per dir-ho, Manel i jo som companys a la mateixa escola, l'Escola Pia de Calella, i més d'una vegada t'he vist un rellotge que pugeu aquí, hi ha una muntanyeta aquí sobre de Calella, els pins, i em sembla que el que fas és que per GPS, no, marques una ruta i després els controles els temps dels alumnes i tal. Generalment la tecnologia, doncs, se'n parla moltes assignatures, però l'educació física a nivell escolar jo no li he trobat molta, no sé, molt de lligam o molta presència. Sí. No sé, tu que veig que ja estàs una miqueta posat i tal, veus que hi ha alguna cosa que dius, ostres, mira, això és com interessant d'aplicar, o això m'ha anat molt bé, o això... Una no, clar, mira, a mi la tecnologia, sobretot ja com a professional, el que em serveix molt és com a referència, com a bibliografia, no? Clar, jo, és a dir, tots els mestres en les seves matèries, doncs, tenen uns llibres, doncs, els llibres el pots seguir més o menys, però tu et serveix de guia. Clar, de l'educació física, de llibres, era molt difícil trobar llibres. Ara sí que ja n'han sortit, en els últims anys n'han sortit, no? Però jo, que ja fa més de 20 anys que estic fent classes, clar, tenies poca bibliografia, doncs, saber més exercicis, saber més activitats, poder aprofundir més en aquells esports que tu dius, ostres, doncs resulta que aquesta classe amb aquest esport, doncs, és bona, doncs, li puc fer una volta més, doncs, on t'ho vaig a trobar això? I clar, en aquests moments internet em permet, doncs, trobar una sèrie de bibliografia, una sèrie de recursos brutals, doncs, per poder millorar les meves classes. Això pel que fa, doncs, a les meves programacions. Jo ja sóc un mestre, doncs, que m'agrada tenir les programacions molt al dia, però és que, esclar, a més em connecto a internet, busco programacions d'altra gent, esports, doncs, de la manera que jo els he programat, a veure com ho he programat, i entre uns i l'altres, doncs, home, doncs, tot millora molt. I llavors, pel que em deies tu de fer servir tecnologia, bé, doncs, per exemple, a mi un dels meus objectius grans de l'educació física és atrapar els nens amb l'esport, és atrapar-los, no? Atrapar-los i que els agradi. A mi una de les grans satisfaccions és quan jo, per exemple, puc començar una unitat didàctica de hoquei, i a mi que el nen sàpiga fer virgueries amb l'estic, m'és igual, no? M'és igual. A mi una gran satisfacció és que, per exemple, algun nen m'ha vingut alguna vegada, quan hem acabat hoquei, i dir-me, escolta, Manel, m'ha agradat molt hoquei, on puc buscar un club? Doncs per poder fer hoquei. Clar, amb això ja és la satisfacció més gran. I llavors jo això tot ho reverteixo, doncs, cap al temps lliure, no? Que els nens entenguin que l'esport és bo. I llavors, en referència amb la tecnologia, doncs alguna vegada, doncs, he fet alguna cursa d'orientació per la muntanya, alguna vegada he fet alguna prova, doncs, per alguns camins del costat, doncs, d'aquí a dalt de la muntanya de Calella. I llavors el que he fet és signar amb un rellotge d'aquests que té GPS,
he agafat l'itinerari, me'l marcava amb el Google Earth, i llavors bé, doncs al final el que he fet és agafar l'itinerari aquest al Google Earth, penjar-lo aquest itinerari amb el Google Earth a la web de l'escola i convidar doncs els pares i els alumnes, doncs al cap de setmana anar a fer el mateix recorregut que havien fet els alumnes a l'hora d'educació física, i a veure, doncs, bueno, doncs, una mena, doncs, poder doncs, competir amb el teu pare o fins i tot amb el pare ensenyar-li doncs, pels llocs on t'has passat, i bé, doncs això, doncs, descarregar-se aquest itinerari doncs, i poder-lo... No, està bé, no? Perquè en les aules, quasi tots que estem, no dic que estem recluïts en una aula, no? Perquè tenim la llibertat per sortir, no? Però en una aula és molt més fàcil, perquè tots tenim que si la pissarra digital interactiva, que si el canó, que si... Sí, sí. És com més fàcil, no? En canvi, jo estava pensant en el món de l'educació física, a veure sí. Si aquesta, no? En teoria que parlen que si la revolució tecnològica, l'educació, si d'alguna manera n'havies tret a partit sí. o si en coneixies alguna experiència. Molt bé, Manel. Jo crec que estaria bé passar al tema de les recomanacions. Et sembla bé? Molt bé, i tant que sí. Sí, mira, bueno, aprofitant d'això de l'esport i sobretot aprofitar l'esport en família, que jo sobretot aconsello doncs als pares doncs fer esport amb els nanos, que això ho agraeixen molt. Mira, voldria recomanar una excursió que hi ha cap a Verges. És una excursió que és una baixada amb caiac pel Ter. És una excursió doncs de t'estàs dos tres horetes amb caiac. En el caiac és per anar dos, normalment va el pare amb el nen, llavors si hi ha la mare doncs també amb el nen amb la nena. I llavors és una sortida molt agradable, amb uns paisatges que són maquíssims. A més, fas exercici, perquè t'estàs un parell d'hores remant. Està a l'abast de tothom, perquè requereix poca forma física. I si pots passar doncs, un matí o una tarda doncs, amb la teva família, amb els teus nanos, amb la teva parella, doncs, fent una activitat física, aprofitant dels paisatges tan macos doncs, que tenim pels nostres voltants, i doncs, bé, doncs passant una bona estona. Mm-hmm. Molt bé. És la primera vegada que ens recomanen una excursió. M'ha fet molta gràcia. Doncs mira, sí, una excursió. Està molt bé. Jo l'he fet i la veritat és que val molt la pena. Molt bé. La meva recomanació també té relació amb l'última cosa que ens explicaves abans, però poder va més enfocada als profes. Bueno, de fet, a tots els adults, jo diria, que ens convé sobretot cuidar-nos els que comencem a arribar ja als 40 sobretot i els de més amunt, que és pràcticament, jo ho trobo pràcticament imprescindible ja. Quasi molts de nosaltres portem a sobre ja un telèfon d'aquests que li diuen intel·ligents, un smartphone, i alguns de nosaltres ens fa mandra moltes vegades a anar a caminar, a sortir a fer una volta. I en aquests telèfons jo he trobat unes petites aplicacions, jo faig servir una que es diu Runstatic, però n'hi ha moltíssimes. Que jo en tinc una que es diu Endomondo. Vulguis o no, però et van motivar una miqueta, perquè el que fan és per GPS, igual que l'aplicació que tu ens explicaves abans, et van senzillament cronometrant la distància que fas, et marquen el recorregut que per on te vas, i tot això es va acumulant amb una petita base de dades que tens al teu mòbil, i de tant en tant recuperar i dir, ostres, quan veus que al cap d'un mes doncs, has fet 130 quilòmetres caminant, dius, carai, Déu-n'hi-do, no? I disfrutant dels passeigs i millorant la teva salut i la teva integritat física, que relaciona la tecnologia amb la salut i que poder s'escau una miqueta amb el que parlem en aquest podcast. Bé, recordeu que trobareu enllaços a les cosetes que puguem anar suggerint a la nostra pàgina, que és www.applejux.org. Us podeu subscriure a iTunes o a iVoox o directament a la mateixa pàgina. I res, jo sóc en Cristi Negre, hem parlat amb en Manel Ortiz i un plaer, Manel. Espero que ho hagis disfrutat. Molt bé, moltes gràcies per haver-me convidat i recordeu, feu salut, feu esport. Fantàstic final. Molt bé. Vinga, fins la, fins la propera. Adéu-siau. Entre profes, converses amb docents. 3W baixa. Applejux.org